què tal, com esteu? Ja tornem a estar aquí, són 2:45 de la nit i aquí estem una vegada més amb el Casoleta, el Twitch d'esmaixada.cat. Aquest cop per fer una cosa molt diferent, Artau, perquè avui ni retransmetrem un partit ni farem un programa habitual, sinó que estrenarem aquest joc que avui s'ha posat a la venda, aquest joc que tant estàvem esperant, l'International Basketball Manager 22, i amb moltes ganes d'estrenar-lo i de provar aviam què tal està, i farem aquí una partida en directe perquè tots veieu com funciona i a veure fins on portem a l'equip que entrenarem i que dirigirem. Artau, t'he de dir que mentre sopava he estat fent un test ràpid i la veritat és que la cosa té molt i molt bona pinta. Per cert, bona nit, que t'he saludat però no t'he deixat parlar. Edu, què vol dir que has fet un test ràpid? Què tenim exactament? Ja has fitxat algú? No he començat res, he començat una nova ràpida amb l'Andorra per fer una prova d'un partit, de veure com era i això, i ja està, no, res més. Doncs som-hi. Jo tinc ganes. T'he de dir que fot molt temps que no jugo a un videojoc. Des que vaig calcinar els cables de la meva Play 4 que no jugo a un videojoc. De veritat. Per tant, veurem que sigui el que Déu vulgui. Espera, que ja tenim subscripció només començar. Moltes gràcies, Xico. Tenim també un missatge subliminal. Lo de l'Ebron ho he posat al congelador, Xico, perquè si no em fa punts l'Ebron no em fa punts ningú, i llavors ara m'he hagut de recollir una mica el cable. En seguirem parlant. Vam tenir un dinar d'urgència el dimarts, en el qual li vaig explicar que l'Ebron no es traspassava. Però bueno, no... Aquí cadascú entén el que vol. Bueno, vinga, ens hi posarem. Mira, tenim un primer xat aquí de l'Arnau. Molt bones, Arnau. Estem aquí a punt de començar aquesta partida a l'International Basketball Manager i bueno, ara ja començarem amb la pantalla d'inici perquè veieu com és. Us ho canvio de seguida. Tenim aquí preparat un parell de pantalles diferents, avui amb un format totalment diferent, Artau. Això és... Aviam com ens funciona això. Aquí tenim... Avui això és molt light. Aquí teniu el joc, això és la pantalla d'inici del joc, i crearem una lliga nova perquè veieu ja com funciona. Aquí teniu Nueva Liga Manager, som-hi cap allà. L'Arnau 1996 em diu: Artau, ja pots passar llista? Creus que... Hòstia, jo pels Knicks soc molt dolent, però crec que sé qui ets. Vale. Aquí tenim, això és la configuració de la partida. Posarem nivell mitjà, nivell professional, vale? I la partida la farem amb els empleats contractats a l'inici, que seran els empleats que porti del club. Després, si fa falta, en les renovacions ja tocarem coses. I aquí hi ha una opció també de l'economia que és bastant interessant, que és control de salarios i fitxajes, que és reps un pressupost per part de la directiva i el gestiones, i control de les finances sin límites, aquí gestiones tot el tema de control de les entrades, els abonaments, etc. Potser anem amb control de salarios i fitxajes, Artau, que és el que ens agrada més. Anem a les parcel·les esportives. El cabron d'en Soler també està connectat, diu que hem sabut engegar el joc. Sí, Gerard, sí, perquè no l'engegava jo. Vinga, va, continuem aquí, seleccionem totes les lligues i anem a continuar i fem un nou mànager aquí, un mànager que es dirà, bueno, havíem pensat algun nom graciós. Si teniu alguna suggerència, doncs estem oberts a posar algun nom graciós al mànager. Si no, doncs li posarem senyor Esmaixada o alguna cosa així. Mira, el Gerard diu que està esperant la sorprenent elecció d'equip. Gerard, ja saps quin equip escollirem? No hi ha secret, Gerard. Agafem el Solsona. Exacte. Vinga, va, mira, ens posen Margasol, Opium Boys, aviam si van sortint algun nom més per acabar de decidir. Si no, Artau, senyor Esmaixada, serà el nou entrenador. De nom Esmaixada i algun nom.cat o alguna cosa així. Home, anem a una cosa més. No cal complicar-nos massa la vida. Vinga, va, doncs va, seguim.
O m'és igual, o Opium Boys, que diu el... Però vaja, com a nom d'entrenador és poc seriós. És una mica estrany, sí, és una mica estrany. Mira, tenim... Mira, no toco ni bola... Svetislav Pesic, ens diuen per aquí també, el Hooper, escolta, 11, no ho descartem. Edu, no toco ni bola, si ens posem de nacionalitat japonès, jo la compro, Jo ho faria. Vinga, va, som-hi. M'ha agradat, Molt bé, Gerard, m'ha encantat. No toco... Ens diu per aquí l'Emma Hooper, diu Svetislav Pesic, ens quedem amb no toco ni bola i el farem japonès. El farem japonès. Noves tàctiques. Aquí tenim. Vinga, va. I naixement, doncs aquestes dates van bé mateix. 2003, un manager molt jove, de 18 anys, però, Edu, no caldria. Farem un senyor... Si l'entrenador és japonès, tinc una suggerència. El primer fitxatge que hem de fer pel bàsquet Girona és Yuki Togashi, la sensació dels Jocs Olímpics de 2020. O sigui, de Tòquio 2020, que en veritat va ser 2021. Aquell base. Buscarem aviam si és. Recordes? Recordes que la va liar al primer partit. Hem de fitxar Yuki Togashi. Aquí teniu el selector de les lligues per escollir l'equip que voleu. Veieu que aquí la NBA és així amb els noms random i els jugadors també tenen noms canviats perquè no hi ha la llicència, però sí hi ha les llicències de la Lliga Endesa, de l'Alep, de la Lliga Francesa i de moltes més d'aquí d'Europa. Llavors, ens anem a lo que anem, Artau, i explica'ls qui anem a seleccionar. Bé, escollim el bàsquet Girona, no? Vull dir, no hi ha secret. Anem a l'Eport, agafem el bàsquet Girona i no marxem d'aquí fins que guanyem l'Eurolliga. I aquí ara, en el modo finances limitades, no hi ha estats de pretemporada, per tant, hem d'escollir els 3 partits amistosos per la pretemporada. Aquí hi ha tota una colla d'equips, no sé si els veus bé, Artau. Escolliu 3 random, així que... Sí. Hòstia, Tasmània què? Tasmània Dragonites? Tasmània Dragonflies, meravellós, m'ha agradat aquest, ja cap a dins. Ens anirem també contra l'Split, també va bé. I l'Eportel. L'Eportel, vinga. Som-hi, continuar. Tenim aquí tots els equips de la competició. El nostre objectiu és play-off, segons marca aquí, tenim aquí a la part dreta, seguim. Aquí les competicions, els equips que les juguen, etc. Vinga, som-hi. I aquí tenim la roda de premsa per començar, i som-hi a la roda de premsa, Artau. A veure, va. Les respostes les triem nosaltres? Sí. Haurem d'anar ràpid perquè hi ha un temporitzador. Diu l'Óscar Herrero. Hostia, l'Óscar Herrero. ¿Te gustaría remodelar el equipo actual o crees que ya tiene suficiente para afrontar la temporada? Dile a la directiva que me deje hacer cosas y verás. No, podem començar políticament correctes, Comencem. Depèn de muchas... No ens mullem, la C, no ens mullem. Però estem donant mal rotllo, estem creant dubtes als jugadors, Edu. No. ¿Está contento de dirigir el equipo? Hombre, fantástico. Seguro que... Això ho estic. No sabem com hi hem arribat. Joder, sí. La B, et sembla bé? Serà un pas important. Sí. Si los jugadores están conmigo y así fas una querida a la... Mira, l'Óscar torna a preguntar. Diu, ¿cómo piensas afrontar el año con el equipo actual? Cambiando ciertos jugadores, estoy seguro que podremos afrontar mejor la temporada. Francamente no lo sé. No, con esperanzas para ganar. Home. A veure. Mira, hem guanyat confiança de jugadors 5 i confiança de los fans 10. Ha agradat, a la directiva no gaire, Qui posa la directiva està algo molesta per tus respostes en la roda de premsa. Sempre podem dir que era el traductor japonès, que encara no el dominem, Vinga, ja estem aquí, el president... Diu el Gerard que estaria bé que comencéssiu avui el directe i avui mateix us féssim fora. Ho podem aconseguir, Ho podríem aconseguir. Aquí tenim ja el president i ens felicita i ens per la benvinguda. Vinga, i aquí tenim la pantalla inicial, que és aquí on li doneu a la caseta, teniu tot el resum de l'equip, i llavors aquí tenim el correu electrònic, ens envien aquí un correu electrònic els de International Basketball Manager i el Marc Gasol de benvinguda. Aquí tenim l'equip, la informació, la plantilla, hi ha el Jordi Pla, director tècnic,
los jugadores del primer equipo, si estás en tu equipo, aquí puedes ver de un vistazo el estado de los jugadores, si está lesionado, los roles de cada jugador, los años que le quedan para terminar su contrato, etc. Aquí tens tota la informació de tots els jugadors, les fitxes, les clàusules, etc. Clausulazo de Marc Gasol, aquí el tenim, 2.286.000. I, doncs bé, aquí tenim aquesta plantilla, dos bases, espero que no, Edu, espero que no ho fem tan malament que a mitja temporada el president ens demani marxar. Home, sí, el president ho tenim fotut. Aquí tenim empleados, els empleados del club. Aquí els pots fer fora i contractar-ne d'altres. De moment confiarem en els que hi ha. I palmarès, que de moment està buit, rècords, els dorsals. Aquí es poden assignar els dorsals de tots els jugadors, dorsals retirats, que ara mateix no n'hi ha. I llavors passem aquí a les tàctiques. El Miquel Fuentes, segon entrenador, ens diu aquí que per aquí pots tocar els minuts del quinteto, tens aquí els 5 titular, aquí a la dreta, els suplents i els no convocats, que queden aquí baix, i aquí es toca el minutatge de cadascú dels jugadors, no? De moment ho deixarem així i anirem mirant, vale? Llavors, tenim aquí les tàctiques. Aquí s'escull velocitat del juego, tipo del juego, si vols més interior o exterior, per qui vols que es jugui, òbviament, doncs farem aquí el president, hem de donar-li coses al president, i aquí, doncs, la tàctica, pressió normal, agressivitat, el que sigui, no? Vinga, anem aquí, això és el calendari, perdó, m'he passat el tema de les competicions, aquí està la classificació, etc. I anem aquí a el que ens interessa, que és el mercat de fitxatges. Aquí, ha dit per aquí, l'Arnau 1996 ha dit una gran veritat, diu, amb aquest cos tècnic està tot resolt, hem de tocar molt poca cosa al cos tècnic realment, tal com està això ara mateix, la línia ha de ser continuista i buscar algun reforç per completar la plantilla i ja està. Mira, volem un xileno, diu en Gerard, anirem a veure què trobem, si hi ha alguna coseta, aquí s'escull si és transferibles, agents lliures o cedibles. Aquí s'escull la mitjana, el rang de mitjana, i per aquí a la dreta pots escollir la posició del jugador. Si vols un base, una escolta, un alè, etc. I aquí li dius doncs un alè de 70 a 80. I cedibles, doncs hi ha tots aquests, no? I aquí pots demanar la cessió d'algú d'aquests, que ara mirarem el filtre, diu que busquem pel filtre un japonès i un xileno. Hem de fer l'oferta Yuki Togashi, això el primer de tot, perquè tenim un entrenador japonès i necessita gent de confiança. Anem a fer el que ens comenta el Gerard, anem aquí al filtro, nacionalitat, busquem per filtre, Japó, buscar, doncs només tenim aquests dos jugadors, Artau, Watanabe i Hachimura, els jugadors que estan a l'NBA. No hi ha... No es fitxarà, Anem a per un xilè, a veure si el tindríem. Perdó. Xilès tenim. Xilè sí, perquè hi ha la lliga xilena. A veure què tenim. El millor tenim en Sebastián Herrera, de l'Oldenburg. Nacho Rollo està l'Estudiantes, clar, no la farem. Però jo, a veure, un xilè m'ha d'argumentar molt bé perquè vol fitxar un xilè, o un gambià, per què voleu fitxar un gambià, un xilè, per favor? Vull dir, una cosa, i quan els tinguem, què? És només per vendre samarretes o... No, aviam, aquest de mitja 71, doncs una escolta, i Carbacho, ens diu Carbacho. Segona nacionalitat alemanya, compte que aquest ve en passaport. Aquest és extracomunitari, aquest no. Seria aquest, el que dèiem. No, Sebastián Herrera ve amb segona nacionalitat alemanya. Sí, aquí el tenim, el posarem a ojeador, que se'l mirin, a veure que ens diguin com el podem fitxar. Però aquí tenim, aquí es pot buscar per filtre, per equip, es pot buscar aquí, un cop els fitxes aquí a l'ojeador, els tens aquí a la cartera, està d'ofertes, etc. Ara quan fem ofertes ho veurem això. Aquí per equips,
Aviam. Ens diu l'Aroken 20, diu Carroll debería ser agente libre. Pues sí, pero yo creo que está fuera de nuestro alcance, Aviam, agents lliures... Quina mitja deu tenir? Ara estàs al Barça, No, estic als agents lliures. Aviam, perdó. fiquem tota... Que ho miri tot, això. Mira, vols Kit Gilchrist, Ardau? No, jo crec que... A veure, ves baixant a veure si trobem algú de l'NBA interessant, però... Rivers, Schofield... Tyler, no. No té pinta, Edu, això. A veure, anem baixant. Shield, Epa. Veterano de guerra, Aquest Blake Shield, garantia de la República Txeca, Exacte. 37 anys. Sí. Cap d'aquests fitxarà pel Girona, diu, en general. No. Sí. No, era per mirar... perquè tinc el filtre de l'E, perdoneu, Ara ho he vist. Mira, Isaiah Thomas, que ara ha fitxat pels Lakers, amb aquest 10-day contract, i podem... Anem a fer les coses ben fetes, tu. Anem a per Lluís Costa, anem a provar Lluís Costa. Anem a fer un Girona amb jugadors de parla catalana. Jerebko, TJ Leaf... No, ha d'estar, hauria d'estar Carroll. Ja està Demarre Carroll, però no. No hi ha un buscador per noms? Sí, anem aquí. Filtres... no, per nom no. Igual si ho poso aquí... Aquí el tenim. Mira, Jaycee. Jaycee Carroll, lliure... No, però aquest... El posarem a l'ojeador i ja està, però sí, no, és... No, el sou no li podem pagar, Vale, aviam. Tu volies anar a lo que volies anar. Anem... Saps el full de ruta que tenim. És el que havíem parlat sense... O sigui, és el que havíem pensat sense parlar-ho. Sí, un segon. Us expliquem per damunt el full de ruta que tenim, a veure si el xat aprova o no. Tenim pensat llançar oferta a Lluís Costa, a Pere Tomàs i intentar recuperar Pep Busquets. Tenim aquestes 3 idees. No aprovem. Un altre diu, fixeu a Carles Bravo és agent lliure. A veure... Però, mira, si vaig aquí... Ja veieu que és molt fàcil. Aviam, fiquem a l'ojeador. Mira, diu que és això de portar catalans. Aquí què volem? Americans, que enxufin. Mira. Vale. Diu que vol americans. Revisa la plantilla del bàsquet Girona dels darrers anys. Mr. Sirux, americans no l'ha tingut massa el bàsquet Girona darrerament, Però, bueno, es pot provar, sí, per què no? Pep Busquets jo crec que ens accepta una sessió, mira què et dic. Ho provem ja, Terrell Myers. Sí, Terrell Myers. Ha plogut una mica. Terrell Myers ve nedant. Aviam. Ja li tirem directament, I sí. Anem a la baixa, que pagui la penya. Vinga, va. I el farem jugada... titular? Jo crec que és titular, Pep Busquets. Vinga. L'oferta està enviada. Ja tenim la primera oferta. Aquí la tenim. Us haig de buscar coses, Edu. Mira si Nate Darling té equip. Va, que volen un americà per aquí. Anem a provar Nate Darling. I després Jake Toulson. Ja veieu que aquí el tenim, extracomunitari, està lliure per això. Provem Nate Darling i Jake Toulson, a veure si hi ha sort. Ja veieu que el buscador va bastant bé. Toulson està al Göttingen. Aviam quan l'ojeador ens digui el que cobra. A veure, aquí us pot veure ja directament. No, ha d'anar a l'ojeador per saber el que cobra i saber el que s'ha de pagar perquè surti. Ara ho mirarem. Cap dels dos fitxaran. Bueno, però... Ho hem de provar. A veure, amb tots els respectes pel senyor Jake Toulson, però té nivell per jugar a l'Aleport, Una altra cosa és el que li diguin. A veure, aquí anem a veure el que tenim, de quan disposem, això és important.
620... I per salaris 300.000, que és el que Vale, tenim ara. mira, proposta interessant. Michael Caicedo i Agustín Ubal. Ubal millor que no, provem Caicedo també, va. Llancem una sessió de Caicedo. Ens queda un equip rodonet, amb Caicedo més Busquets, si accepten, que seria el més realista. Ja l'has passat? Ah, no, Ja, però estava mirant les mitjanes i això. Aviam, per curiositat. Àlex Llorca, Aleix Font... Bé, de moment llancem aquests i a veure quins accepten i quins no, perquè també haurem d'avançar una mica per veure com planifiquem la temporada. Aleska Uskokovic. Va, fem cas al Gerard, home. També podem provar l'Esca, vinga. Uskokovic, vinga. Perquè a veure quan cobra. Vukcevic del Madrid, per què no? Sí, bueno, però és que ja tenim molts jugadors per sota. Pensa que Karamo Jauhar serà important, Marc Gasol serà important, Olaf Schaften ara et fa el paper de Tristan Vukcevic, vull dir... Maronca pot ser bona opció també. Sí, Maronca n'havíem parlat, ja ens ho havia dit el Francesc abans. Estem mirant moltes entrades, Artau, però sortides... Algú haurà de sortir, no? Jo crec que sí, però anem a veure primer què portem i després ja decidim. Vale, va. A veure, i aquí hi ha l'1-18, que hi ha jugadors joves, però la mitjana és baixa. Suposo que hem d'anar aquí a entrenar-los. Entrenamiento, ficarem automàtic. I aquí pots entrenar individualment també. Això també està aquí a la primera plantilla. Aquí em sembla, entrenamiento. Mira, ens diuen per aquí que el sou de Vukcevic i Juanito Núñez, et diuen el Gerard i el Flopball, diu són una barbaritat. De moment anem a provar aquests i hi ha molts noms que tenim aquí al radar. Però de totes maneres penseu que l'objectiu és que d'aquí un temps el Girona tingui molt més pressupost en aquest joc per part nostra. Aquí no es pot ficar ojear, directament t'anes d'anar aquí a contratar. Home, si traiem l'únic que clar, el salari és tot el salari, tot el pressupost que disposem per salari, Artau, Juan Núñez, no podem fer aquesta oferta. No, és inassumible. I el cas que deien de Vukcevic, crec que serà el mateix. 107.000, seria més barat. Anem a per Uskokovic, que el Gerard ens ho ha dit diverses vegades. I anem a per Uskokovic. Un clausulazo no el podem fer, 200 i pico mil, bueno, es podria negociar. 120.000... A veure, una cosa, és molt assequible i seria el segon millor jugador de l'equip, Sí. A mi em sembla un fitxatge estructural, dels millors jugadors de l'Aleport, si el fem ja. Sessió 3 temporades, això no ho acceptaran, home. Jo tirava l'oferta que fos, però aquest tio, si el fitxem, ens coronem, Ja, però... O sigui, 240.000 és la clàusula. O sigui, es podria fer una oferta a la baixa, però no ens l'acceptaran, suposo. Però hem de provar coses. Clar que sí. Nosaltres apuntem amunt, que ja s'encarregarà el joc de baixar-nos. Exacte. Però llavors hem d'oferta a l'equip. És que clar, si faig clausulazo el fitxem, no? Va així, no? Juguem-nos-la, si total els altres ens diran que no. A veure, el Gerard em diu que aprovi sessió per 3 temporades. Ho veig complicat, però... A veure, el Gerard ha contribuït amb les valoracions, per tant igual coneix algun bug del joc, Només deixa 2 temporades, sessió per 2 temporades. Fem sessió per 2, tu ja me diràs, si per ells deu ser... Sí, s'està perdint el cul. Ai, que coneix algun bug del joc. Ho provem, vinga, va. Ens diran que no i ja està, serà divertit. Vinga, va. A veure... 200.000, ens ho pensarem. A veure, el que podríem fer és donar-li a continuar, si no tenim res més per fer. I així començar a rebre respostes a ofertes. I així, vinga, va, som-hi.
Això va avançant, aquí pots aturar l'avançada quan tu vulguis. Aquí tenim Oferta rechazada. alguns correus que diu que fem el quintet inicial, que mirem les tàctiques, que la penya ha acceptat l'oferta de Pep Busquets. Torna a casa. Y preparo los billetes. Atención que digo, preparo los billetes de avión y en pocos días lo tendrás disponible. Perfecte. Era Jordi, però què avió? Perfecte. Però què avió? Si viu al costat. Perfecte. I l'oferta rebutjada és la de Caicedo, Bueno, no passa res. Pep Busquets és millor pel Girona. Però perquè li havíeu, no sé quina situació l'he ofert a Caicedo, podem tornar a provar. Però veiem, el tenim aquí ja, aquest. No, encara no, està agafant els bitllets. Vale, ja tenim un. I a veure, però que algú li diguin Jordi que no cal avió, home. Ja no fem no buscar nosaltres. Hi ha ofertes, vale, i tenim aquestes dues. Aquesta que ja està acceptada i aquesta que està esperant resposta. I a veure, llavors anem aquí. Llavors, la sessió de Pep Busquets paguem nosaltres el sou, és poqueta cosa, veig. Un 60% o alguna així li he posat. I han acceptat. I aquest... Diu, ens oses ha dit, sí. Aquest hem d'esperar que ens digui ens esperem perquè... És que a veure una cosa, tenint Marc Gasol, fitxar en Sosa té poc sentit ara, realment. A veure, el 5 inicial. Aquí tenim Sabat, Beck-Bagars, Sevillano, Delgado i Gasol. Hem de tocar coses aquí, tu. A veure... Tampoc molt, Tampoc podem tocar molt més. No podem tocar molt més. No, doncs perfecte. Ens fan bé, de conya. No? No ho sé. Sí, Josep Frank el necessitem sortint de la banqueta, a més. 15 minutets està bé, no? Sí, jo poder li baixaria una mica a Sevillano i li pujaria a Frank, mira què et dic. 20 i 20, una cosa així, No creus? Vinga, 20 i 19. Sí. Vale. Vale, això ja ho tenim. I les tàctiques... Està clar que juguem per Marc Gasol, per tant, hem de forçar una mica l'interior, no? Sí, decantem una mica cap a l'interior i això. Posiciones normales, presión normal, agressivitat... Mira, diu el Gerard, us falta un 4 jove. Clar, és que aquest seria Vukcevic si no es fos un atracament, que Vukcevic el 4 i el 5 és per les dues coses, però... I ens faltaria també algun... Bueno, ja tenim a Pep Busquets i algun altre exterior potent també. Sí. Home, estem pendents de que ens acceptin l'oferta que hem fet pel tio aquell, també els Kukovic, que ens condiciona la temporada. Sí, perquè llavors, i un alè per aquest... Bueno, mirem. Rocco Prasin, mireu equips d'Eurolliga amb joves que puguin sortir cedits, però Prasin és important al seu equip, No té... Jo crec que no... Bueno, podem provar, però no crec que ens l'agafin, No sé, podem provar-ho, sí. Però jo ho veig xungo, A veure, està el 80% de felicitat, és 6è home. No sé, fem-li una oferta atractiva si vols, però jo no ho veig, Primer li hem de ficar ojear perquè no sabem el que cobra, llavors fins que no tinguem l'informe de l'ojeador no sabrem quina oferta podem fer. Vale, a veure, volíem continuar. Tenim aquest partit contra els Tasmania Dragonflies. Va, som-hi. Aviam. Tenim aquí l'estudi del rival. Maggette, Adams, McIntosh, Kereselovic i... Equip molt mític, amb Maggette i José Adams. Vinga, va, continuar. Som-hi. Interpretació del joc no sé, però l'atletisme no es queda en curs, Diu que palmarem el Gerard, ara ho veurem. Sí. Ara ho veurem. Mira, si guanyem et dedico la victòria, Gerard. Sí, anem aquí amb l'equipació vermella. A veure què passa aquí, va.
I tenim la presentació del partit. I epai! Vinga, Tasmania Dragonflies! Moment important, per l'equip. Vinga. Vale, aquí tenim la pantalla. Aquí li has de donar a jugar o passar quartos, pot fer de quarts en quarts o veure-ho en plan live. Fem la prova del live i si no, després ho anem passant quart per quart. Aquí i va segon per segon, es pot ficar més ràpid. Sí, fem ràpid, I llavors aquí es pot intervenir a les jugades clave, que això m'ha agradat abans. Si algú té faltes o alguna cosa, et demanen si el vols canviar i tal. I aquí tens els comentaris de les jugades, com si fos un play by play. Aquí també hi ha la vista 2D, que ho veus així. No m'acaba de fer el pes. La vista play by play aquesta, les estadístiques i aquest resum, que és com ho tens tot aquí, no? I anem 0-2, 2 punts de Marc Gasol. Aviam com avança el partit. El que puc fer és donar-li una mica més de xitxa, no? Donar-li una mica més de rapidesa, això. Perdó. Home, he de dir que m'ha agradat això de veure Maguette i Josh Adams junts. Té pinta de ser un equip divertit, els Tasmania Dragonflies. De moment 6-4, 8-4. Gasol tirant del carro, diuen. Sí, 6 punts. 6 punts, 8 punts dels 8 punts. Sí, 8 dels 8. 10 dels 10. 14 a 10. El president amb l'equip a l'esquena. Ara hi ha canvis. Josep Frank. Josep Frank, la primera cistella. Busquets, no li podem donar entrada ja? No, encara no el tenim. Està agafant els bitllets. Hi ha un temps mort. Aviam aquest últim minut del primer període, igual podríem intervenir i dir que juguin més ràpid. I ja Marc Gasol no està a la pista, li donem una mica més d'això i pressió, vinga. A veure si traiem alguna cosa. A veure, el xico dient Gasol tirant del carro, no sé, a veure, el Marc Gasol tampoc pot jugar tot el partit a la màquina. Fer algun canvi perquè no hi hagi tant desgast. 21-17, final del primer període, no està gens malament. Tasmania Dragonflies pintant la cara aquí, però bueno, aguantem el tipus. Podem seguir fent així o passem quart, o de moment farem el segon quart igual. Aviam què tal. Fins que el partit es trenqui anem... Mira, em xiven per línia interna que el secret del primer any són sessions barates de qualitat. Així que... Doncs vinga. Anem tirant. De moment ja tenim la primera. 28-22. 30-22. Falta tir exterior. Bueno, necessitem que Wagner s'enxufi. Hi ha un temps mort, anem a jugar una mica canviar-ho com abans. Aviam si així. 32-25. Marc Gasol ja torna a ser pista. Sabat, Pagars... Però bé, si es pot fer canvis, Edu, al Girona una cosa que habitualment li funciona és posar 3 petits. O sigui, posar Wagner on Sevillano i provar amb... Franco on Sevillano i provar amb això, Ja, 32-29, estem aquí remuntant. Mira, diu el Clemente 23, diu, m'estic tornant boig, amb això no guanyo un partit. De moment nosaltres avui estem perdent també. No per molt, però ens n'estem en sortint. 36, però bueno, és el primer partit que es juguem, Clemente. 38-31, 38-33, suposadament amb un rival superior, 38-34, a punt de la mitja part, a punt d'empatar el partit, 40-36. Una jugada clau, veiem. Última possessió, queden 14. Jo crec que aquesta l'hem de jugar llarga i buscar un triple, Ens ho podem permetre. I qui tira el triple? Wagner. Però el Sabat té més de triple. Te dic jo que
Vinga, va, Beckbaggers. Enganyarem aquí. Vale, no ha entrat. I tenim el 40-36, 17 punts a Marc Gasol en aquesta mitja part. Passar quarto o seguim així, no? Epa, segueixo viu. Eps, Edu, què ha passat aquí? que he tancat la pestanya sense voler, perquè no estic en l'aplicació. Doncs... obre un altre cop. A quina? Ara. Hem tornat. Ara. No ha anat dins, no el triple de Beckbaggers? No ha entrat. I... 40-36, anem amb és el moment de fer una reflexió. Jo no crec que estiguem malament, no estem jugant malament, simplement és un molt bon rival. Vinga, va, seguim amb el partit. Mate Poderoso, i estem a 2, estem empatats a 40. Està aquí encara ens hem posat per davant, 42-45. Està sent una exhibició ara mateix del Girona, 66% en tirs de 2, Això, els triples no tant, però... Tenim el partit on volem. Aramo Jawara fent molta feina, és un molt bon jugador. Els Dragonflies s'avancen. Pel xat demana la meva dimissió, 2 persones. De moment el mantindrem en el càrrec. Vinga, ens hem posat per davant un altre cop. Era un altre triple de la resposta. Atenció, Jaguarà, que està on fire, Jawara és un animal, ho hem parlat diverses vegades a les transmis del bàsquet Girona i tal, que hem parlat del club amb l'Arnau, i Jawara a mi és un jugador que m'agrada molt, vull dir, tota una feinada. Mira, diu el Clemente, menys entrar directes i més fer directes un altre cop. És veritat, Gerard, tio, tu tenies allò del Shooter Show amb el Lossi i tota aquesta gent i estàs perdudíssim, tio. Mira, diu l'Enrique de Forth, bona nit, heu parlat del partit del Barça? Doncs jo no he pogut veure la segona part, però vaja, l'Edu sí que l'ha vist i si voleu comentar qualsevol cosa, durant això també es pot, dic jo. Sí, anem comentant, si voleu. Déu-n'hi-do, quin partit, quin final, quin patí. Aviam, ara parlarem, anem a la situació de partit, final del tercer període, última jugada, tornem a buscar el triple i se'l tira Sabat, ara sí, No hi ha Beckbaggers a pista, No, Sabat. I no ha entrat tampoc, i vinga, anem a l'últim quart. Ara la gent no demana la dimissió, del primer entrenador. Bueno. Pues el que hi ha. Bueno, tu, entrem a l'últim quart. Vinga, estem a punt de guanyar el partit, Bueno, difícil. Vinga, triple de Pol Molins. Això es posa interessant. Una altra cistella de Pol Molins. Que era un bon tir, en diu el cabró. La mare que el va parir. Per què ha de ser un bon tir si no l'has vist? 6-8-7-0. Un minut sense anotar, pressió. En un partit amistós. Molts minuts sense anotar. Ja va bé. A veure el quintet que tenim a pista ara. Triple. Ens posem a 5. A 3. Queden 3 minuts. A 1. No se'ns pot escapar, Edu, Hem de... Compte. Fallant. I fallant. Necessitaríem enxufar alguna cosa, I fallant. No! I ara, un amunt. I de 3, més 3. Vinga, més 3. I ja tenim aquí la primera victòria en aquest partit amistós. Vale, ja tenim la primera.
I ara pel següent partit contra l'Split Basket. A veure... Ahora qué nos digan. Mensaje de aficionado. Venga. En los últimos partidos el juego del equipo me ha enamorado. Me da igual si los resultados han acompañado o no. Solamente comentarte que tácticamente he visto cosas que deberían enseñarse en todos los cursillos de baloncesto. Gracias por dejarnos soñar. Viva el amor por el baloncesto. Des d'aquí l'estaf tècnic us diu que aneu a mamar. Tots els al xat. Mira, atenció, que arriba Uskokovic. Quin equiparro. Pep Busquets i Uskokovic, Arriba Uskokovic. Vale. I Pep Busquets va mirar si ja el tenim aquí. Encara no. Ara hauríem de... Ja està per aquí. Pep Busquets ja està aquí, vinga. Doncs ja tenim, tenim 2 jugadors ja, nous. Anem a la CB. El posarem aquí, el tenim aquí. Aviam. Mira, diu el Bona, sabeu si es pot jugar en posicions a part de les llicenciades i si porta editor. Si porta editor, què vol dir, Edu? Suposo que si es deu poder fer l'edició dels noms com per fora. La veritat és que el joc està per Steam. Jo no sé si l'Steam porta algun tipus d'editor o no, diria que no. Mira, ens diuen que hem de fer fora gent. Jo crec que Sevilla no sobra, diu el Cirux. Mira, jo intentaria cedir a Pol Molins perquè agafi minuts en alguna banda. I pensa que, clar, perquè hem agafat un base i pel tema Pep Busquets igual el que quadra més és cedir a Sorolla o tallar-lo, vull dir, no ho sé. Anar per valoració és el que més ens convé. Pol Molins. Pol Molins l'hauríem de cedir. Poner el mercado, sesiones. Vale. I Sorolla també s'ha dit tot allà. O aquest, no? Cosialls, aquest? Què? No, tu, Cosialls no, Edu, per favor. Perdó. No, Perdó. I Sturup tampoc. I jo fitxaria una lei i fotria fora Sturup. No ho sé. A mi Sturup m'agrada com a jugador. Bueno, però sí que és cert que per la valoració una mica com el tema Sorolla. Però no, ja ho diu el xico, Cosialls és que no el toquis, tio. Mira, Sturup i Sorolla, si vols, vale, però Cosialls... Sturup el posem a cedir i buscarem una lei. Saps que hi ha una cosa que es diu mitjana? Diu el Gerard, sí que ho sé, sí. Per això dic, ho puc acceptar, em sap greu però ho puc acceptar. I aquest també, hem de fitxar un ale pivot i aquest en Chaptenar també. 58 de mitjana, hem de buscar algú de 60 llargs, tio. Sí, hosti, estic molt sol defensant els jugadors del primer equip del Girona, Bueno, però això és un joc, Artau, ja està, no passa res, no t'ho tindran en compte. Mira, ho està dient el xico, diu, hòstia, sap greu a Shaftenar, Pues sí que sap greu, la veritat. Però bueno, és el joc, al final. Estem obligats a prendre decisions. Estic mirant aquí agents lliures. Però és que els estàs buscant a l'NBA. No, estic buscant agents lliures i aquí estan... Epa, vale, doncs provem... No, cedit, el que diuen per aquí, els cedits, crec que és la clau. Ojo, provem Kabengele. Per si les mosques. No, aquests no. Molts diners, tio, m'han anat molts diners aquesta penya. Vale, llavors no. A veure... Mira, cedibles. Ojo Viverovic, On està? Aquí. Aquí dalt. 130.000 de salari. Sant Mardo Samuels, diuen per aquí. Sí, Sant Mardo Samuels, pues cuidao. A mi Kabengele em faria il·lusió per una cosa que el Gerard ja sap. Malte Dilo, Artau. Maite Dilou, també. Malte Dilou ens funcionaria, Sí.
Supercrack veteranazo, Ivo Ivanov, bueno, no sé. Si no podem provar, si vols un ale pivot jove, Sasa Chiani, que està a Ilirija, també el podem provar. A veure, espera un segon. No, si ja que anem a cedits, demanem aquí. A veure, aquests... Es pot filtrar per posició, ja que busquem una ala pivot? Sí, però estic mirant entre els que estan cedibles, o sigui, els que estan disponibles per sessió. Transferibles, aquí la gent cobra molt. Mira, vols Kurbanov? No tenim ni prou pressupost. Algo en farem. Ojo, Brad Newley. Condeix, Brad Newley? Sí, però 108.000 de clàusula, bueno, podríem fer una oferta a la baixa. Oferta a la baixa. Sí, fem. Posa-li 90 i a veure què. Em diuen per línia interna que podem fer màxim 3 sessions, Ojo. Pues ja Nosaltres en portem. Ja en portem 2, Pues la tercera ha de ser per l'ale o l'ale pivot bo, Bueno, o un dels dos és fitxat. O sigui, un dels dos és fitxar i l'altre cedit. El Kurucs de Baskonia ens diu el Clemente. Kurucs de Baskonia és una bona opció si necessitem un anotador també. Vull dir, però és que no, ara un anotador també ja el tenim d'entrada, no? I mira, si no Rayeste, Mira, Kurucs de Baskonia el tenim aquí, clar, tenim ja 3 bases. Busic... Jo crec que Dilow, ens entra en l'Ale i l'Ale pivot el fitxem. Sí, Dilow és el que millor encaixa, d'això. A veure... Anava. Sí, doncs provem aquest, provem Rayeste, tu. A més és una aposta de futur per si pugem a CBA. Aquests són lliures. Sí, baratet per fitxar Edu. Per un jugador de 100.000 podem fer l'esforç, Mira què et dic. Però si és lliure només li paguem la fitxa. Clar, per això. O Maris Perlman, Hòstia, Caleb Swanigan. Però aquests, diu busca un de 80 de mitja, mira, l'únic lliure de 80 de mitja és Jordan Bell a la pivot, 80 de mitja és Marc Gasol, per altra banda, vull dir, és que perquè veieu el nivell. Aquí en tots aquests són NBAs. De 80 de mitja lliures. Mushidi, Costas Mushidi. Si vols provem Jordan Bell, però és que no ens l'acceptarem. No, home, no. DJ White... Justin Jackson és a lliure si no crec que sigui pas car. És que el tema és si és car pel Girona. Clar, vull dir... Jo crec que segueixo apostant per Blake Shield. És l'opció barata, jo crec. Que tenir un veterà de luxe, tio. Sí. I el cedit pot ser Dilow i aquest fer-lo jugar de 4 o què? Sí, també em sembla una bona opció. Sí, fem això que has dit, sí. Mira, Elias Harris. Li farem una ullada. És que tots els que siguin lliures, doncs mira. Estem fent un equipàs que la gent no s'ho esperava, Caboclo està clar que no fitxarà, però... Per provar.
I el dels cedits, doncs, a veure... Home, Viverovic... Sí, Viverovic t'ho deia abans, però podem provar-lo. Vinga, va, provem. Ens diran que no. Inclús no sé, Edu, si ens surt molt car pagar la clàusula directament, Mira què et dic. Home, és pasta, A veure... Però la tenim? 260.000? Sí. Doncs podem fer-ho, I Viverovic és un tio que té projecció, Ens ho val, tio. I és una alè per anys. Sí, això sí. Doncs va, som-hi, gas. Ja l'any vinent amb més pressupost farem més coses. Però jo el demanaria cedit, Va, doncs cedim-lo, que el Gerard també ho diu per aquí. Cedit. Ja, i si fiquem aquí... 70% i mira, el podem demanar per 2 anys, ja està, titular. Va, doncs som-hi, tu. Claríssim. Buah, vaya festival estem portant a Girona, tu. Vinga, va, a veure, què més hem de fer? Aquest els hem ficat a cedir i aquest ja el podem ficar. Aquest l'he ficat així al mercat, ja. Vale, doncs va, continuem. Tenim aquí una notícia que diu informe enviado. Ja tenim l'informe de Nate Darling. A veure què diuen. Proyección, una estrella, No ens el recomanen, Bueno. Clar, però és que no és el mateix una estrella per NBA que per l'Eport. Vull dir, al final un jugador d'una estrella a l'Eport fot molta feina també si té 76, Edu. Sí, està clar. El que no sabem, l'oferta és a cegues perquè com no té contracte, se li hauria de fer una oferta a cegues. Però bueno, esperem les altres d'això i a partir d'aquí acabem de fer les ofertes. Si hem de decidir entre Pere Tomàs i Viverovic, què decidim? Home, Viverovic, no? Perquè ja el tenim a mitges. Sí. La història de lo de Lluís Costa és que crec que ens haurem d'esperar perquè amb lo d'Uskokovic se'ns ha anat del guió. Aviam. Mira, tenim una petició de sessió del Nancy per Pol Molins. Doncs som-hi, Cap allà i que es desenvolupi, tu. Vinga, va. L'únic que ofereixen, último recurso, però bueno. Banquillo. Vinga, tu. Doncs res, ja l'hem cedit, tu, ja he fet un lloc a la plantilla. Vale, informe enviado, Pere Tomàs, Carroll, Herrera, aviam. Pere Tomàs... Clar, el problema de Pere Tomàs és que són 150.000, 300.000 de clàusula. Aquest el xilè, que volia el Gerard, el Sebastián Herrera, 138.000. Aquest és més pagable. Esperarem a veure els altres informes. Sí, però Pere Tomàs el tindríem en propietat, oi? Si fem clausulazo, sí. Doncs jo crec que ens surt més a compte ell que l'amic del Gerard. Aviam... Passa que potser hem de triar entre ell i Viverovic, no? Lluís Costa és més barat, Home, Lluís Costa també ens va molt bé. Mira, Jake Toulson, 360.000 de clàusula, jo crec que ens el... Pot anar passant. Sí. El podem anar oblidant. Jake Toulson, que per cert, és el fillol de Danny Ainge. Per qui no ho sàpiga. Sebastián Herrera, 23 anys, que ens diu que és més jove. Aquest té 4 estrelles de progressió per això, perquè té 23 anys. Aquest és bastant pagable, l'únic que escolta ja tenim, no? O no? Bueno. Busquets i Beck Bagars aquest, que de suplent està bé, no? Vale, llavors què fitxem, Edu? Es pot fer Viverovic més Pere Tomàs o no ens arriba? El de Viverovic és que si ve cedit, llavors es paga només la fitxa, jo crec que sí que arriba. Va, doncs tirem que sí amb Pere Tomàs i ja anem a lo següent després, amb Viverovic. Salarios totales...
Actuales, sí, podem gastar 200.000 amb un salari encara i podem estructurar i per fitxar tenim 600.000. Doncs tu, fem que sí, fem els dos, I muntem un plantillot aquí. Clar, però si ve Iberovic, Tomàs també, i xutem a tots Clar, els dos tenen lloc, home. Vale, llavors aquests sí que s'han de xutar fàcilment. Vale, a veure, ja anem aquí, farem l'amistós aquest primer. Mira, ja ha arribat Uskokovic també. Bien. I aviam tenim l'informe de Perkachin. Perkachin l'embarcelada. Aviam, Bueno, no, aquest sí que ens en podem anar oblidant, de Perkachin. Què diu? Quan diu que val? Un milió? 2 milions de clàusula, 1 milió de salari, o sigui que no... Gerard, hòstia puta, tio, t'has lluït, Aquí s'han anat, se'ns en va de pressupost. I aquí tenim ja a l'amic. Hòstia, quina mania té el Mr. Sirux en fotre fora Sevillano, tu. Perquè Sevillano és de la casa, que hem de tenir gent de la casa. Què diu el xico? Ai, Déu meu, no renovo el premi després d'aquesta merda que has dit. A veure... ara tenim un equip que tela, A veure, s'ha de repartir això que... Vale. A veure, segueixo pensant que ens fa falta un ala pivot. Això, podem jugar amb dos alers, ens encaixa bé. Podem moure en el 4 Mira, el xico ens demana més minuts per Busquets, 25 o així. Però a veure, esperem a tenir els altres dos alers per decidir com repartim els minuts, perquè haurem de jugar minuts en petits. De moment ho fem així i ara quan acabem de... Sí, ara el Marc té 30, però li acabem fotent 28. Clar, home. Mira, de fet els hi posem ja i els hi poso Uskokovic ja directament. Vale, llavors hem dit l'Ale, que estem esperant l'oferta de Iberovic i un Ale pivot. A veure, que poden jugar els dos de 4, tio, que Iberovic i l'altre que volíem fitxar, els dos poden fer el 4. Pere Tomàs també, home. Que Pere Tomàs a Covid en Granada ha jugat minuts de 4. Però jo fitxaria un 4 directament, no un Ale que pugui jugar de 4. Jo fitxaria aquells dos, Edu. I llavors aquí tenim 4 4s, algú s'ha d'anar fora. Aquest ja el poso aquí al mercat. I un d'aquests ha d'anar fora també. Sorolla, podem tallar Sorolla, ja t'ho he acceptat. Però costa pasta, no, tallar un jugador? No, el poso al mercat i veiem si surt primer. Vale. A veure... Això... Pep Busquets al 0, perfecte. I aquest qui porta? Uskokovic també, perfecte. Que ja portava, veig que es queden el que ja portaven. Sí, està disponible, perfecte. Vinga, anem al partit contra l'Split. Tenim una oferta per Sturup de 8.600 euros. Ens va bé, no? A veure, nosaltres demanàvem 18.000. Farem una mica de negociació aquí. Vols un terme mig? Sí, fem aviam què diuen. Pensant d'oferta. Ofereixen 8.800. Home, doncs no estàs oferint molt més. Bueno, Edu, però és que ens importa més treure la fitxa i si traiem una pasta de conya que... Bueno, a veure, però... Aquí rascant una miqueta. No, ara d'aquí no baixo ja. 9.000... Va, ja està. La última. Joder, tio, és que... Vinga, va, ja està. Accepta'ls això, per favor, home. Accepto. Vinga. Hòstia, és que si no arriba a sortir demano dimissions, tio. Aviam... Fenerbahce accepta la sessió i tenim a Iberovic. Tenim Iberovic.
Mira, amb aquest fitxatge, Xico, aquest missatge que has ficat, ja pots anar recollint el cable. A veure, oferta aceptada. Querido Sintiéndolo entrenador, mucho, me marcho del equipo con un buen recuerdo del club, de la afición y de ti. Me ha surgido una oportunidad mejor y creo que debo aprovecharla para... Sí, una oportunidad mejor. Sí, sabe existir tú. No has sido partícipe de ello. Te lo agradezco y solamente puedo decirte no sé qué. aviam. Encara no està aquí, que està agafant l'avió. Vale. Anem a pel partit. Vinga. Aquest partit passem lo ràpid que vull els fitxatges, Edu, Passem quart per quart i tiramilles. Una cosa, poseu nota a la plantilla que hem construït fins ara, Podeu posar nota perquè té mèrit el que hem fet. Vinga, última possessió. Busquem el triple sempre. Hem aconseguit seduir a Tarik Biberovic perquè renuncia a l'Eurolliga per venir a jugar a l'Eport. A Girona. Sempre tenim l'última, això és una meravella. Buscarem una penetració ara. Aviam si així fotem alguna. I vinga, ha entrat. M'apunto al tanto. Aquí anem guanyant de 7, perfecte. Tercer període, es manté l'última. Ara buscarem una de 2. I estem jugant amb 3 bases, això és una meravella. Ara tornarà a jugar Uskokovic, que la ficarà. I no, l'ha fallat. Així no, bandeja en l'últim instant, meravellós. Tenim l'última. Ah no, és una altra última, meravella. Ara sí, el triple. Albert, fota-la. No, tapon, vinga. Meravellós, però bueno, es manté la victòria. Ara no ho estava mirant i ens diuen per aquí al xat, vaya carrito de Marc Gasol, 34 punts. Tu, escolta, com diuen, per això es paga ell mateix, no? Exacte. I passem ja al final del partit. 81-100, 42 punts de Marc Gasol, 41 de valoració. I vinga, doncs, segona victòria. ...42 punts, quina bestiesa. L'últim partit contra l'Eportel. I de moment aquí no tenim notícies. Aquest senyor ha de venir. I ens falta... A veure, anem a buscar aquí el que ens interessa. Ale pivot. Plaza Nacional, a veure què trobem aquí. Javi Vega no. Qualsevol d'aquests és impossible. Sí. Però és que estem anant a valoracions molt baixes ja, Edu, Ilyasova, No, Ilyasova no ens arriba. L'únic que no ens arriba, no? Provem amb Filipakos. Ens diuen Wembanyama i Oriola per aquí. Dubto que... Wembanyama no el traiem i Oriola no ho crec tampoc, Provem Filipakos, perquè bueno, bonito i barato, no té pinta. Aviam, el posarem en mans dels observadors. Sí, perquè qualsevol d'aquests Eurolliga complicat. Al Gorford, Ojo, com han escrit Jonathan Kuminga, M'agrada. Al Gorford, Onyeka Okongwu, Pascal Siakam, Bruno Fernando. Ben ventil, Que segons això està al Milà, un fitxatge aquí. Mira, hi ha la Wall, Bé, no és que segons això estigui a Milà, és que em sembla que està a Milà de totes, Edu, Ah, sí, correcte.
Benoit Mbala. Ismael Sanogo. Jo Aminu, però al Wahid, no al Farouk. Sí. No, però no és el de l'NBA, no. No, no. Podem provar un jugador d'aquests, hem de buscar un pivot de valoració 70, perquè per anar bé. Sí. Aviam, què tenim per aquí? El Clark. Jonah Bolden. Estan fora Sí. del Ivan Rapp. Andrés Ibaguren. Waterman. I d'aquí ja anem baixant. Aviam. Tornarem aquí als comunitaris. Jo provaria el Filipakos aquest, la veritat. Ah, ja l'has enviat, és veritat. Sí. Òscar da Silva, no. Tim Schneider. Will Thomas. Espera. Herkenkopf. Mira, Wembanyama. Podem provar la sessió. Sí, Ja sí, mira. Sí. Seria la risa, Com ens receptin. Clar, però espera, hem de ficar... De rol li donem titularitat directament. Perquè no sabem el que cobra. I fiquem ojear. Primer. Per si acas. Mira, diu que no podem més sessions. Mira, doncs hem de buscar un fitxatge. Però si tenim molts diners podem sobrepagar, no? A Wembanyama, Edu? Aviam, anem a buscar... Dic jo. Aquests ens costarien 100.000, 200.000... Ojo miniotes. Ojo, Banguis. Hans Bansuin, aquest m'agrada molt a mi. Doncs mira, ens costaria uns 200.000 o així. El podem assumir? Jo crec que sí. Doncs va, endavant. I rol titular. Provem aquí a ficar-li 200.000 i clàusula a més. 60.000. Rol... Poder fins i tot referència li podem donar, perquè seria dels jugadors més importants de l'equip. Titular està bé, no? Però no baixarà de CB a ser titular a l'Eport, que ja té molts minuts a Saragossa, home. Hem de donar una... Jo li donaria directament referència, mira què et dic. El que li falti de diners donaríem carinyo. Oferta enviada. Cedibles ja no podem més. Agents lliures, a les pivots. Tenim això. Westis. Elias Harris, Aquest. Veterano. Estem esperant informes. A veure, seguim. Mira, diu el Gerard que no el fitxarem. Ja ho veurem, anem a provar-ho, home. Mira, Banjuin ha rechazado nuestra oferta pero quiere un equipo inferior de categoría. Ja ho tenim. Viverovic ja ha arribat. Ja ho tenim aquí. Ens falta saber Pere Tomàs, que no ens han dit res més. Bueno, perquè estava esperant... Què està esperant? No hem fet l'oferta al final, em sembla. Per Pere Tomàs. Doncs jo la faria, la veritat. Vale. Però tenint ja Viverovic... Jo ja t'he dit el que faria, Edu. Jo crec que podem tenir 2-3 alts a l'equip, però bueno. Però aquests que juguen... Bueno, clar, no, els hi pots donar els minuts i ja s'ho repartirà. No sé com reparteix els quintets en realitat. Però... I si no, els canvis també els podem fer nosaltres, arribats a un cert punt.
No, em sembla que no. Tu només pots donar els minuts així, després durant el partit no pots fer els canvis que tu vulguis. Només et demana fer els canvis si algú té faltes o així. Bueno, doncs jo ja et dic, jo me la jugaria per això i si veiem que no funciona ja ho ajustem d'alguna manera. Tindran marcat. Jo aniria per una ala pivot, tio. A la pivot titular... Però és que saps què passa? Que és que no hi ha cap nom que m'estigui agradant especialment de la pivot, Ja, això està clar. I en canvi tenim l'opció d'això, de fitxar un altre molt bon aler, però bueno. Ja. Tornem a buscar aquí. Podem provar, si vols, si no, la sessió de Pradilla, de Jaime Pradilla. No podem... Mira què diu el Gerard. Mitja per mitjana, no pels teus ous. Que no es poden més sessions, ja t'ho estic dient jo també. No, doncs un Ivan Cruz a la vida, tio. Alejandro Galán no és massa... No, si pogués ser nacional ja seria l'hòstia. Alejandro Galán és nacional. Galán, sí. Però és massa... No, però no té prou valoració. És el nostre titular. Mira, diu, mireu segones divisions d'altres països. Con José García. Gelaval, Va, provem, si vols. No. Ho deia de broma. Quan posem a CB, ara que estàvem a França, hem de tirar oferta a Kyle Allman. Aquí hi ha... Mike Down. Aquí hi ha segona, sí. Yanis Borussis, No, però que Falidis. Ojo, Mabrokefalidis. L'hem de tirar, Edu, sisplau. Tirem-li a Mabrokefalidis. Però centers ja tenim. Mabrokefalidis. Si això ho van a buscar doncs, els equips... Si no troba res que et convenci, tirem per la via Pere Tomàs, sisplau. Perquè jo és que ja et dic que els noms em semblen molt pobres. No, i de veritat, vull dir, és que al final em sembla que serà el que acabarem fent. Però bueno, ja veurem. Aviam. No, crec que s'ha de buscar algú que sigui banquillo. Que sigui banquillo al seu equip i així serà més fàcil. Sí. Però sí, està difícil el tema. Darko Bajo.
Aviam. Aquest ja el podem treure d'aquí. I aquest també perquè se'ns en va de pressupost. Vinga, tenim el partit aquest contra Deportel. Edu, Pere Tomàs, de veritat. Jo és que abans aniria amb Shilp i Pere Tomàs ja el fitxarem a l'ascens. Vale. D'acord. Elias Harris. Aquest està lliure i igual el podem treure barato. Provem-ho, provem-ho. O bueno, esperem això que hem demanat ara i mirem, va anar al partit. Veurem aviam els nous fitxatges, que ja estan en el 5 inicial, Artau, a veure com responen. A veure, a veure. Juguem o passem quart directament? Quart, quart. Última possessió. No. Doncs mira, no gaire bé el primer quart, eh? Viverovic, menys 4 de valoració. A mitja part, sort de Margasol, 15 punts. 48-40, li donen la volta aquí, 18 punts a Margasol. Apostes, diuen apostes, 30 per Gasol, de moment 18. Veiem l'últim període. 22, una altra victòria. Debut de Viverovic, una mica tou, per jugar 33 minuts, fet 2 punts, 1 de 5, menys 1 de valoració. Esperem que s'adapti mica en mica. Ho veus? Necessitem un alè més. I Uskokovic 4 punts, 23 minuts. Bé, de moment els fitxatges, doncs, estan costant d'un terç de Margasol dependència i ens estan dient de tot per aquí ja, Vinga, tenim una petició de sessió per Schaftener. Ens paguen el 60% per ser l'últim recurs. Home, doncs, potser anem a negociar una mica, que estigui al banquillo per lo menos. Ara paguen menys, doncs rebutjo l'oferta. Vinga. No, la contraoferta faig la mateixa i la rebutjaran ells. Bueno, accepten que sigui banquillo, Bueno, doncs els hi baixarem aquí ara. A veure si paguen el 65, va. El 51% són uns màquines, vinga, va. Fora ja. Va. Sempre em fa mandra això. Jo feu un avistós sense marc, a mi reacciona l'equip, no, és que ja és primera jornada, no podem fer invents. Sí. Jo, Edu, saps què faria? Jo ho deixaria aquí avui. O com ho veus? Bueno, sí, si vols fem la primera jornada i a partir d'aquí doncs ja acabem. Sí. Home, ja hem fet tres sessions en un moment, Clar, per això m'hem deixat la plantilla tancada, ja és el primer capítol. Aviam, anem a mirar quan cobra l'amic Wembanyama. 500.000, doncs no, això sí que no li podem pagar.
Bueno, esperarem a fer moviments a tots aquests que estem observant i a partir d'aquí acabarem de fer els fitxatges. Perquè la primera jornada i no es poden fer més amistosos. O sigui, tot l'agost sense... i el setembre. 2 mesos sense amistosos. Bueno, per fitxar tenim tots aquests 2 mesos, doncs. Ho deixem aquí a Artau. Llavors sí, em pensava que la primera jornada era estava més a prop, però clar, és més endavant. Si de cas ja ho deixem aquí i de cara a la pròxima connexió doncs ja seguim amb els fitxatges, anem avançant amb la lliga i tot això. Bueno, esperem que us hagi agradat el joc. A nosaltres, jo crec que Posa, si pots, la plantilla en llista perquè pugui fer una captura i posar-la a Twitter. Espera, farem així. Si vols et trec això també. La plantilla en llista. Així. Bueno, els que no es veuen estan cedits fora. Quan me surti a la pantalla de Twitch la poso. Espera, perquè trauré sí que o mira, fem-ho així i així pots retallar-ho. Fàcil. Avisant-te de revisions per aquí pel xat del Twitch, el Xico, Artau. Ai, és veritat que encara li he de penjar una cosa més del migdia. Ui, que no ho he fet, perdó. Demà ho faig tot al matí. En 20 minuts diu que ho tens allà. Sí, en 20 minuts estaré dormint, Xico. Demà al matí t'ho penjo tot. Moltes gràcies a tots per acompanyar-nos en aquesta primera partida de l'International Basketball Manager. Pròximament en farem més, continuarem aquesta mateixa partida, que la cosa té bona pinta i res, doncs que ens ha agradat molt el joc i espero que vosaltres també i que ens puguem veure aquí la pròxima partida. Moltes gràcies, Artau. A tu, home, sempre. I gràcies a tots els que ens heu acompanyat per aquí pel xat. Hem passat una molt bona estona, molt bona nit i que vagi bé.